Hola, venim a contar-vos la història d'una xiqueta que, quan era menudeta, cada dia pel seu aniversari li compraven una caseta i li regalaven un llibre. Clar, això va permetre que la xiqueta tinguera un poblet molt xulo i que jugara amb les seues casetes de retallable, les seues casetes de cartolina, però han passat els anys, els seus pares s'han separat i no sap si enguany també tindrà el regal que espera. Entre d'altres coses perquè el seu nou pare és una miqueta desastre a l'hora de retallar. En fi, és un conte que parla de les esperances, que parla de les famílies, que parla de moltes coses i que ha il·lustrat magníficament Fran Barreño. Es diu 6 anys, 6 casetes. Hola, bon dia. Exactament, jo sóc l'encarregat de donar les imatges al text de Josep i una peculiaritat d'aquest llibre en concret, que a mi em va servir sobretot per a donar-li un fil conductor, és que part del protagonisme es reparteix entre els personatges i les casetes. Aleshores, durant la història es van veient les casetes en el voltant i en les habitacions en què se desenvolupa la història. No contarem el desenllaç. Al final el llibre té les mateixes casetes que apareixen en el llibre i que són part protagonista de la història. Així que res, animar-vos a que... Són per a retallar i muntar en família. Exacte, a que vos animeu en família a jugar en elles i a muntar-les i a gaudir del llibre.